Hola de nou, és 20 de juliol, estem en plena canícula i a tot el món li fa goig posar-se a remull on siga. Ara bé, l'excés de confiança, com hem comprovat estos dies, pot resultar dramàtic. Anem en directe a un dels 3 rius de la Comunitat Valenciana on hi ha autorització per a prendre el bany. Des de les fonts de l'Algar, en directe saludem Charo Lledó. Hola, Charo. Quines mesures de seguretat s'han de tindre en compte en estos punts autoritzats? Bé, en primer lloc, sempre banyar-se així en les zones autoritzades, que en total són 6 tolls d'aigua que forma el riu en la baixada del seu recorregut, com este toll que tenim darrere, que és el toll de la Caldera, on la perillositat ja és mínima perquè el corrent ja no és tan fort. És recomanable també portar calçat adequat per no esbarar-se en les pedres i sempre fer cas de les advertències dels socorristes que vigilen estos tolls tot el dia. En total a este paratge hi ha 6 vigilants, 5 més el socorrista, i comptem amb un servei també sanitari per a fer cures, primers auxilis en cas d'emergència. A més, les fonts estan també en contacte permanent amb una ambulància que està en Callosa d'en Sarrià, que pot tardar uns 5-6 minuts en arribar així, com diem, en cas d'emergència. Diàriament, en estiu, poden passar per este paratge unes 1.000 persones que el que busquen sobretot és la qualitat de les aigües, disfrutar de la naturalesa, perquè no totes les aigües d'interior, com ara veuran, són recomanables, són aptes per al bany. Que s'atrevisen a banyar-se després que la setmana passada una persona moria en estes aigües del Túria, a l'altura de Manises. Són les conegudes com platges d'interior. Lluny de la mar, rius i embassaments ajuden a sufocar la calor de l'estiu, però en moltes ocasions són també un perill latent. Zones on a simple vista ningú no diria que estan assenyalades com no aptes per a submergir-se. Tot i la prohibició explícita en diferents senyals com esta de banyar-se, centenars de veïns s'acosten cada dia fins ací, fins a la sud d'Antella, per a refrescar-se a l'aigua del riu Xúquer. Sense fer cas de les advertències, naden, fan piragüisme o simplement es capbussen. A mí realmente, al no ser que viniera alguien y me denunciara o lo que sea por bañarme, yo seguiría bañándome, vamos. La responsabilitat de cada un, puede nadar, si van en coneixement, puede nadar, però si van fet el burro... Mentre no te denuncien ni passa res, pues... És normal que posen prohibit, perquè ells se tenen que curar en salut, però nosaltres en algun puesto tenen que nadar. A la Comunitat Valenciana únicament hi ha 3 zones d'interior declarades com aigües de bany. Al municipi d'Anna, les fonts de l'Algar, a Callosa d'en Sarrià i el riu Mijares, a Montanejos. Zones que complixen una sèrie de requisits per a garantir la seguretat dels banyistes. En la resta no hi ha cap autorització, però l'aigua de rius i embassaments està considerada d'ús comú, és a dir, es pot banyar excepte que estiga prohibit directament per corrents, remolins o comportes que poden convertir-se en una trampa mortal, i en estos casos les imprudències es paguen.